Ja sabíem que el senyor Estrelles no sabia d'educació, ara sabem que tampoc en sap d'estadística. Li deman una valoració de l'inici del curs escolar des del punt de vista del contingut i en aquest sentit m'agradaria que ens explicàs quins contactes i quines referències té, quines valoracions té dels professionals de l'educació i de la pedagogia. Moltes gràcies. Tot ha començat en normalitat excepte per la vaga. Les dades de la vaga, com vostè sap, són les oficials perquè la conselleria ha de descomptar les nòmines que hi ha. Ni una més ni una manco. Si vostès en tenen altres, ens ho diuen i descomptarem els docents i cap problema. Gràcies. Normalitat. És evident que no en tenen ni idea d'estadística. Prou, senyora consellera, d'estil. Prou de repressió, d'autoritarisme i de governar les nostres escoles des del neofranquisme. Mai una consellera o un conseller havien expressat tant de menyspreu a l'educació. Vostè no és la consellera d'educació, és la consellera d'estil. A vostè l'educació no li importa ni el més mínim, gens, absolutament gens, perquè qui es preocupa per l'educació sap que qualsevol model, canvi de model pedagògic, d'escola o lingüístic requereix d'alguna cosa més que la legitimació d'un programa electoral o d'uns resultats electorals. Requereix de rigor pedagògic i cap entitat amb un mínim de prestigi pedagògic avala el seu model. Vostè està convençuda que la pedagogia no és una ciència, sinó una ideologia. El seu model és purament ideològic, de depuració ideològica, el més pur estil autoritari. Franquista, diria jo, ara que els seus diputats del Partit Popular surten públicament en defensa dels símbols d'aquell lamentable i fastigós règim dictatorial i proposen llistes negres, això sí, per exercir la corresponent depuració. Sí, senyor i senyora Camps, això és persecució política, com ho han fet també amb els directors expedientats i cessats a Maó. Es requereix rigor i es requereix però també contrastació de models i no ho han fet. Per vostès els curs 2013-14 seran conies d'índies d'un model no pedagògic ni contrastat ni tampoc avalat per la comunitat escolar, ni els consells escolars, ni els pares, ni els professors, ni els directors, ni els inspectors, ni els sindicats, ni AMPE els hi donen suport i avalen estil. Senyora Camps, amb estil el nostre país no només perdrà les Olimpiades de l'Educació, sinó que implanta el model que a vostès els agrada, Relaxing Cup of Café College. Això és el seu model. Cutre, car i que ens aboca el fracàs. Per favor, senyora Camps, se'n vagi.